El Nadal ha arribat acompanyant d'un augment de consum i un gran increment en la generació de residus. Els excessos que cometrem durant les festes portaran milers de tones de menjar als abocadors. Hem d'utilitzar plats i coberts reutilitzables i reduir els que són de plàstic d'un sol ús. Tovallons de tela que es renten en lloc de tovallons de paper i guardar les sobres en envasos reutilitzables per evitar l'ús del paper d'alumini o transparent. A l'hora de decorar la nostra llar, una possibilitat és substituir la decoració de plàstic, la matèria prima del qual és el petroli, per materials biodegradables. En moltes botigues ens ofereixen aquest tipus de productes ecològics. Per a transportar tot el que comprem durant les festes necessitem bosses. Per evitar la generació de molts residus de plàstic, podem portar fins al lloc de compra les nostres bosses de teixit de diversos usos. Si ens donen i utilitzem una bossa de plàstic després de la nostra compra, hem d'evitar tirar-la només a arribar a casa, perquè ens pot valdre per a pròximes compres. Ja sabem que en Nadal generem molts residus, però sabem de quina forma hem de desfer-nos d'ells perquè tinguen un valor una vegada acabat el nostre ús? Els embolcalls, si són de paper o cartó, han de dipositar-se en el contenidor blau, igual que el paper de regal, sempre que no estiga atacat per restes de menjar, oli o greix. Si és així, han de ser dipositats en el contenidor de restes. Si els embolcalls són de plàstic, s'han de tirar al contenidor groc, que és el d'envasos. Així també podrem dipositar el Porexpan o suro blanc que ve en molts paquets. Les botelles de vidre han de dipositar-se en el contenidor verd. En canvi, el seu tap de suro en el verd de restes, el de rebuig. No cal tirar en el contenidor verd les copes que se'ns hagin trencat. Si volem desfer-nos d'algun objecte de cristal, és millor dipositar-ho en un ecoparc o, si no és possible, en el contenidor de restes, perquè el vidre i el cristal no es reciclen amb el mateix sistema. I què passa amb els joguets que ja no volen els xiquets? Si els joguets es troben en bon estat, hi ha moltes associacions que els arrepleguen per a donar-los a altres famílies. També pots practicar l'intercanvi de joguets. Alguns municipis ho posen en funcionament aprofitant el Nadal. Si el joguet està trencat o inservible, és millor reciclar-lo. Si conté piles o bateries, és millor separar-les i tirar-les en el seu lloc corresponent. No oblides utilitzar piles recargables sempre que pugues. Si es tracta d'un joguet electrònic, com serien els circuits de cotxes o trens, cal dipositar-los en un ecomòbil o ecoparc, igual que les llums de colors de Nadal. Reciclar els nostres residus és molt important per a disminuir el volum que va a l'abocador i així reduir el nostre impacte sobre el medi ambient. Estes festes, cada cosa al seu lloc. Recicla, reutilitza, reduïx. Consorci per a la gestió de residus. COR.